Doncs ja som a plató amb la nostra convidada, és la consellera de Territori i Medi Ambient, de Medi Ambient i Canvi Climàtic del Consell Comarcal del Maresme. Ja li he canviat el càrrec a la Montserrat Garrido. Senyora Garrido, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Que déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do quina estrena, amb els pocs mesos que fa que està de consellera amb aquest temporal. Ara en parlarem. L'últim dia que va ser aquí, consellera, va ser en qualitat d'alcaldessa. Sí, alcaldessa de Sant Pol. De Sant Pol. Ho troba a faltar, aquest canvi de l'alcaldia a una conselleria? És diferent? És completament diferent. Mm. Amb l'alcaldia el que tens és que estàs al teu poble, treballes pel teu poble, tens aquesta proximitat amb els vilatans. A més, jo sóc una persona molt propera i m'agrada, amb la canalla, anar a l'escola Bressol. Clar. Bueno, ja li ve d'ofici, a l'escola, no? Sant Pau, clar, també, a l'institut, vull dir, amb la gent gran. I ara, de consellera, doncs el que faig és que tinc molt territori. O sigui, tinc 30 pobles que gestionar, que visitar, i doncs hi estar per les seves necessitats. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Quina estrena. Doncs sí. Quins dies hem passat, consellera? Terribles. Sí? Sí. Aquest seria... Per mi... Seria la definició, sí, terribles? Sí. Per mi. Per mi, considero que han sigut terribles. Terribles en el sentit de que... A mi m'imagino que em van donar aquesta conselleria perquè saben de la meva sensibilitat cap al medi ambient. Soc una persona que ja fa molts anys que a casa meva reciclem, que faig com un mantra, no? Uh-huh. Tinc un mantra que, quan puc, poso el mantra de que les persones ens hem de conscienciar de que la natura és una cosa viva i que si no la cuidem, això ho anem malmetent. M'agrada també recordar unes paraules del conseller Josep Rull, que sempre deia que la natura que tenim és un préstec. És un préstec. És un préstec que hem de deixar als nostres fills, als nostres nets, i evidentment ho hem de deixar de la millor manera possible. De la manera que està anant la globalització, tots plegats, ens ho estem carregant a marxes forçades. I no ens n'adonem. És que el més trist és que sí, tots ho entenem, tots creiem que sí, que el medi ambient l'hem de cuidar, però no hi posem l'energia i la força que aquest medi ambient necessita. Bueno, i potser perquè potser fins ara veiem que això del canvi climàtic ens quedava com a molt lluny, no? Que a nosaltres no ens tocaria mai, no? Sí. Realment és així. Per això ja fa uns anys que tenim aquest avís. Mm. Primer, amb la degradació de les platges. Això ja fa molt que en parlem, perquè al no baixar l'aigua per la Tordera no tenim sedimentació. Sí. Fixa't ara quines platges ara que tenim. Ara tenim una sobresedimentació. No, i a més tenim unes platges, sí, perfectes, estupendes, de Blanes fins a Arenys, perquè clar, aquí un altre problema són els ports, que allà on hi ha els ports, clar, recullen la sorra cap a un cantó i l'altre es va deteriorant. Sí. Després, amb les pinedes del Maresme, va entrar el Tomicus. El Tomicus no és res més que una plaga, és una plaga mediambiental, perquè és un problema de la sequedat o la falta d'humitat, diguem-ne com vulguem, no? Això què genera? Això genera que els boscos estiguin malalts. I si no es fa el que tocaria fer, que el que s'havia de fer, que en molts llocs no s'ha fet, era treure tots aquests pins malalts, tallar-los, retirar-los i fer una replantació de noves espècies, sí, el que fa és que allà hi ha com una bomba de rellotgeria, no? No solament pel risc d'incendi, sinó pel risc de contaminació de tots els altres arbres. I això, consellera, de qui és responsabilitat? De tots. És responsabilitat de tots. Sí. Primera. Però quan es tallen els arbres i es recullen els arbres, això qui ho ha de fer-ho? El propietari. Clar. Clar, aquí ja tenim un hàndicap, perquè un propietari que té un bosc, que no n'hi treu cap rendiment, ni un euro, que a més no té ni una mica d'ajuda, clar, si no és una família, diguem, molt solvent, doncs... Clar, és que això val molts diners. Sí, sí, sí. Perquè la majoria de boscos d'aquí del Maresme són de propietat o n'hi ha que no? La gran majoria. Sí? La gran majoria, sí. I des del Consell Comarcal es pot fer alguna cosa per ajudar aquests propietaris, ajudar-los, sí, a mantenir els boscos nets? Bueno, des del Consell Comarcal es faciliten les eines a través d'associacions
o doncs, de que es facin, es creïn noves associacions per poder gaudir de les subvencions que dona la Generalitat. Però clar, la Generalitat dona subvencions. Jo espero que ara, que ja tindrem pressupostos ben aviat aprovats doncs, des de la Generalitat, perquè no deixa que portàvem gairebé 3 anys amb pressupostos prorrogats. Sí. Això fa que, clar, que estiguis molt limitat. Entenc que hi haurà partides suficients, doncs, com a mínim, per pal·liar una mica tots aquests desastres naturals. Les rieres han baixat i ha baixat de tot. Ens ha sorprès molt la quantitat de testos que han aparegut a totes les platges, que sembla ser que venen d'alguns gardens d'aquí dalt. Sí, que, sí. Que suposo que deuen haver quedat devastats, perquè la imatge dels testos a les platges, a totes les platges del Maresme, era impactant, perquè se'n comptaven a centenars. A centenars. Penseu que tot el que és el delta del Tordera és el que et deia abans, no? És una catàstrofe perquè hi ha una sedimentació tan gran que fins i tot les fites de les finques, sí, dels pagesos han quedat desdibuixades. A part, doncs, de que s'ha arrasat tot el cultiu que tenien previst, doncs, per començar aquesta temporada, ara exactament no sé quin producte és el que ve, però bueno, suposo que calçots, si hi ha les pastanagues, el producte de temporada, doncs tot això ha quedat desdibuixat. Això ja no és solament el valor econòmic, sinó el valor sentimental i el valor que té com a economia per tota la comarca. De qui és responsabilitat que les rieres estiguin netes, consellera? A veure, la responsabilitat de les rieres les té l'ACA. Els ajuntaments l'únic que poden fer és netejar els espais que l'ACA et deixa. L'ACA, que és l'Agència Catalana de l'Aigua. És un ens d'aquí. Sí, de la Generalitat. És l'agència on nosaltres, si tu agafes la factura que paguem de l'aigua, una part d'aquests impostos que paguem a la factura de l'aigua van cap a l'ACA. Sí que és cert que l'ACA va passar uns quants anys econòmicament molt dolents, perquè bueno, suposo que no es van fer les inversions o la gestió dels diners com tocava fer i estaven superendeutats i van haver doncs, no hi havia diners per fer les inversions, però sí que amb el ple extraordinari d'alcaldes, amb el Consell d'Alcaldes Extraordinari que es va fer just després dels aiguats aquests i d'aquesta desgràcia, tots els alcaldes, tots els dels 30 municipis es queixaven del mateix. Es queixaven del problema de les rieres, de la manera que estan les rieres. Perquè moltes vegades, quan demanes l'autorització, que ho fas a càrrec del teu municipi, tampoc et donen l'autorització per fer-ho com tu voldries fer-ho. És a dir, que entenc que municipis que proposen, ja que no ho fa l'ACA, ja ho farem nosaltres, també els hi posen pals a la roda. Sí. No és fàcil. Home, ja veig que gens. No és fàcil. Així tenim el piset? Així tenim el piset. I a part, també, doncs, quin és el problema? L'abandonament de la pagesia, perquè abans, per exemple, clar, les canyes es feien servir molt doncs, per la tomaqueres, per la mongeta, com que cada vegada n'hi ha menys, què fan? Molts pagesos doncs, tallen la canya i la pilonen al voral de la seva finca. Com baixa una rierada, totes les canyes te les trobes a la platja, perquè clar, vés a saber d'on venen aquestes canyes. Sí. I lo dels gardens, vés a saber quin garden és. Si és del Maresme o si és del Vallès. Bueno, aquí a les platges del Maresme selva. han aparegut objectes de Sant Feliu de Guíxols, és a dir, que ho posa en el en el pot de plàstic, ho posa, no? Sí. Que clar, has comprat tota la costa, no? Això dalt fins a baix. Penso que ha sigut un avís. Això ha sigut un avís. O sigui que posem-nos les piles. Ja fa molt d'anys que els tècnics, els especialistes, diuen que ens hem de posar les piles. Aquesta proliferació... Ara, si em permet, consellera, el nostre realitzador doncs està, es veien aquestes imatges de tots aquests conreus als que vostè feia referència, que estan absolutament inundats, no? Totalment. D'aquesta devastació, totalment. No? Sí. I els càmpings. Sí. Aquest és un altre problema. També és veritat, consellera, que a vegades es construeix allà on no toca. Cert.
Dius, clar, la Tordera baixa sempre seca, però algun dia pot baixar plena, com ara, per exemple. Aquest és el problema. Aquest és el problema. I això és un problema que tenim tots els pobles del Maresme, que s'han anat construint cada vegada, tancant més les rieres, tancant més els torrents. Sí que aquestes rieres, la majoria part de les rieres, el que s'ha fet és habilitar-les, conduir les aigües per sota, però quan baixen amb aquesta fúria, això ho rebenta tot. Això ho rebenta tot. I he de dir que la de Calella ens aguanta molt bé, afortunadament. Però la de Calella no la teniu tapada. Sí, la tenim, sí, la part de baix està tota coberta. L'últim tram. Home, però déu-n'hi-do, escolti'm, que jo recordo anys que allà baixaven els cotxes com xiclets, quedaven un al damunt de l'altre, s'ho portava tot, Sí, sí, bé. Tenim una riera ben canalitzada, en aquest cas, nosaltres, almenys la part de baix. Doncs això, amb això de les rieres, què s'ha de fer, consellera? Bé, doncs nosaltres, des del Consell Comarcal, està previst, doncs, que potser ja ho han fet, que és secretaria de demanar hora a l'ACA, per anar a parlar d'aquest tema de pla de rieres que fa bastants anys enrere ja hi era. Hi havia un pla de rieres per la comarca del Maresme, on hi havia les ajudes per fer neteges i les directrius, evidentment, per la manera en com s'havia de fer. Es van arreglar molts vorals de les rieres. Jo era regidora quan es va arreglar el de Sant Pol, que es va fer tot el que és la part de baix, des del camp de futbol fins a baix, es va fer una plantació, es van arrencar totes les canyes, que també és una feina que també s'ha de fer molt ben feta, perquè les rizomes de les canyes és horrorós la potència que té això, i si no treus fins l'última engruna, tornen a reviure. Doncs demanar això. Després, demanar la zona catastròfica, perquè, com deia abans, ha sigut una catàstrofe. Sí? L'han demanat ja? Bueno, s'està en ell. Nosaltres, des del Consell Comarcal, es va fer aquest Consell d'Alcaldes. Nosaltres hem fet dues reunions ja d'emergència climàtica, i sé que hi ha ajuntaments que ho estan demanant, i el que des del Consell Comarcal volem fer és que tots els ajuntaments que han estat afectats ho demanin tot, i nosaltres ho canalitzarem tot. I això, que es declari segons quins llocs zona catastròfica, què vol dir? Amb què es tradueix? Amb diners? Home, evidentment, es tradueix amb diners i amb feina, amb la manera de fer projectes de que això sigui restituït o no. Perquè, per exemple, el Col·legi de Geòlegs de Catalunya demana que aquests passejos marítims que s'han fet menjant la platja no es tornin a fer, que es deixi tal qual estava. I que es tregui també la via del tren. Aquest és un altre punt, que també s'hi està treballant. Amb el pla de mobilitat que està tirant endavant, aquest pla de mobilitat del Maresme, el que es pretén és, que és el que estava previst, és que la Nacional 2 es pugui ser una via urbana... Pacificar-la, no? Pacificar-la totalment. Calella, ja la teniu pacificada? Bueno... Home, déu-n'hi-do amb els semàfors que hi ha, Sí, sí, per semàfors sí, però vaja... Hi ha molt de trànsit. Hi ha molt de trànsit. Sí, sí. L'autopista, doncs, buscar el sistema de que hi hagi tipus vinyeta, o sigui, que qui l'utilitzi la pagui, qui no l'utilitzi no la pagui, però que la part de la... de lo que és la carretera nacional, hi hagi una pacificació que la gent de la comarca del Maresme puguin agafar sense que tinguin que tenir cap cost extraordinari el que és l'autopista, que en principi havia de ser una autovia. Sí. Que després va ser una autopista. Ja veig, consellera, que per lo que ha dit vostè anirem a vinyeta, no? Bueno, és el que des de la Generalitat s'està treballant, s'està parlant, perquè el que no té sentit és que qualsevol que transiti per aquí del Maresme, que vingui d'un cantó o que vingui d'un altre cantó, i sigui totalment gratuït. Home, però les autovies no són gratuïtes, la podem convertir en una autovia. Si tenim una N2 tan col·lapsada que per anar fins a Barcelona, si vas per l'N2 i t'hi pots tirar ben bé una hora tres quarts, això, trobant un bon dia que no estigui molt col·lapsada, per què no pot ser una autovia la C32 si està hiperpagada? L'hem pagat ja... El 21. A l'agost del 21 s'acaba la concessió i s'aixecaran barreres. Això és una realitat. Sí, però anirem a vinyeta. Bueno, és el que des de la Generalitat estan treballant i ens han de presentar. Perquè, clar, pensem una cosa. Sònia, qui pagarà el manteniment d'aquesta autovia? Ja, però sap què passa, consellera? Que quan sortim d'aquí de Catalunya i veiem aquestes autovies fantàstiques on no paga ni Déu, perdoni, ho dic així, perquè jo crec que això és aquesta expressió que ens surt ja, és que no paga ningú. No. I dius, home, i aquí hem de pagar per tot? Per tot.
I per què no podem tenir nosaltres una autovia aquí al Maresme? Hem de sortir d'Espanya. Hem de sortir d'Espanya. I després nosaltres... I vostè creu que si sortim d'Espanya tindrem... Home, ens ho podrem gestionar. Sí, ho tindrem tot gratuït. Perquè, no, no és que hagi de ser tot gratuït, tampoc. Perquè, a veure, tot això, si volem tenir bones comunicacions, costen uns diners. I per què ella no? Perquè ho estem pagant entre tots, sobretot els catalans, dels impostos que van cap a Madrid. O sigui, no si nosaltres hi anem a transitar, no. Del que ja paguem aquí sense moure'ns de casa. Al País Basc també pagues. I a València també pagues. Però quan surts d'aquestes tres comunitats ja no pagues. I és el que no pot ser. La via fèrria l'hem de traslladar. Aquest també és un altre de les, dels consells que s'està donant. A més, ja hi ha un projecte a on surt la via fèrria cap a la part de muntanya. S'havia fet una reserva de terrenys, no?, al costat de la autopista, yes, no? Yes, perquè això ja per llei et marca que hi ha el que és, es diu d'influència de carreteres, que allà hi ha una pila de metros, que a més també he de dir una cosa. Aquí, quan es van fer les expropiacions dels terrenys dels pagesos, se'ls va pagar preu d'autovia, quan en realitat hi ha hagut una autopista. Ja. Preu no és el mateix. No, no, i tant. Però en aquell moment es va pagar així. Val? Ara, què hem de treballar? Aquesta via ha de sortir d'aquí. Aquesta via ha de sortir d'aquí. La via perquè... de... La R1 vol dir? La R1. Perquè el que, no és, el que no és just és que la R1, que és la que més trànsit de persones té, jo m'atreviria a dir, de Catalunya... Bueno, ja no parlo, és una de les més transitades d'Espanya. Ja no parlo de fora, perquè jo he estat a Meritxell Martín a l'estació i anunciar un AVE, i clar, com que t'estàs esperant, i veure que allà les persones que hi pugen i dius, Verge Santa, però si són quatre gats. Quan s'anuncia l'AVE Barcelona, allà és una munió de gent. Aquí tenim una de les vies més transitades i més antigues. No, de les més antigues, val? El que no pot ser, és que tinguem les infraestructures de fa l'any de la Picó. No pot ser. I ara s'ha vist. Ara, aquesta injustícia que s'està fent als que van cap a Girona, això no té nom. Però, clar, això no depèn de la Generalitat. De qui depèn, consellera? De l'Estat, d'Adif i Renfe. Perquè les infraestructures no ho són de la Generalitat. Amb la línia de Rodalies, quina és la feina que ha de fer en aquesta línia la Generalitat i quina és la feina que ha de fer l'Estat? L'Estat és l'amo de les infraestructures. Val. I és el que ha de fer les inversions. La Generalitat és una mena de gestoria gratuïta que té l'Estat, perquè el que pot fer? Marcar preus, què pot fer? Marcar horaris... És a dir, que amb el que ha passat, la Generalitat no hi té cap responsabilitat? No, responsabilitat no. Perquè, repeteixo, qui és responsable de les infraestructures i de fer les inversions és l'Estat. Adif. Amb aquesta línia que ha quedat bé, descalçada, han quedat les vies penjades aquí entre Tordera i Blanes, Adif ha dit que no té data... No. Per començar l'obra i, per tant, havíem parlat de 6-9 mesos, però això queda molt a l'aire. Això queda molt a l'aire, i la pena és que les persones, com et deia abans, que han d'anar cap a Girona, per anar, agafar el tren per anar a Girona, des de Malgrat, poden trigar una hora i mitja. I després el que triguin des de Maçanet a Girona. Vull dir que hi ha... tan poca responsabilitat i tan poc de respecte cap a aquestes persones que viuen a l'Alt Maresme, que això és una vergonya. La Generalitat sí que ja ha encarregat a fer el que és aprofitant un antic projecte del pont que uneix la carretera entre Malgrat i Blanes, ja ho ha encarregat, el projecte, per immediatament poder tirar endavant l'obra i fer un pont sobre la riu Tordera, un pont nou. Això és responsabilitat de la Generalitat ja hi treballa. I no és solament la responsabilitat de DIF. Aquí també tenim una responsabilitat molt gran en fer Exendesa. Clar, també té unes instal·lacions lamentables, prehistòriques.
això no hi fan inversió i no serà que no es pagui llum, perquè se'n paga i molta. Caríssima, preu d'or. Val? Vull dir que estem deixats una mica de la mà de Déu d'aquestes empreses espanyoles que, al cap i a la fi, són els que a nosaltres ens fan pagar. Aquí, i tenim mal servei. Havien d'arribar 400.000 euros per inversions. Sí, però això, aquests 400.000 euros són els que... de la mobilitat. Sí, eh? Però aquests 400.000 euros que dius que això, amb efectes de mobilitat, dius, tampoc no són gaires diners, però aquests 400.000 euros n'hi ha uns quants que són exactament 97, sí. Que havien d'anar, tinc entès, per pal·liar una miqueta doncs, aquestes infraestructures malmeses i s'han desviat a la línia 9. Això ho va dir l'altre dia aquí, precisament amb el Maresme, van venir aquí i van dir que s'havien desviat a la línia 9 del metro, que són els diners que havien d'anar... A veure, depèn de qui escoltes... Per infraestructures diuen, a l'R1. Depèn de qui escoltes, et diuen que ha anat a la línia 9, depèn de qui escoltes, et diuen que ha anat per habitatge social. La realitat és que aquests 97.000 euros no hi són, i que el govern d'Espanya es manté des de fa 8 anys, que havien d'arribar aquests 400.000 euros, sí. Dient que fins que no hi hagin aquests 97.000 euros a la Caixa de la Generalitat, ells no posen els 303 que falten. Bueno, però també té una explicació, no? Sabem que s'han gastat aquests diners. Bueno, jo he estat a la comissió, bueno, he estat i encara hi estic, a la comissió de mobilitat i no és tan clar. No està clar, crec. Que no és tan clar que hagin sigut a la línia 1 o que hagin sigut en pisos socials. Vull dir, la realitat és que aquests diners no hi són. Val? I la Generalitat també el que demanava en la comarca del Maresme és que els ajuntaments demanessin en què volíem que es gastessin aquests 400.000 euros. Ja. El cert és que fins l'any passat no se'ls va poder passar tot un projecte en què cada ajuntament va fer la carta als Reis, com si diguéssim, amb el que cada poble necessitava, que també he de dir que va costar Déu i ajut de que els ajuntaments enviessin les seves mancances. Això es va enviar a la Generalitat i després, com que han vingut tot el reguitzell aquests d'eleccions, doncs no es va poder continuar endavant. Però ara ja sí que s'ha tornat a encarrilar i ja s'han tingut dues reunions. La setmana que ve tenim una altra reunió del comissionat a on ja es posa fil a l'agulla, perquè tots els pobles ja vam entregar el que volíem a la Generalitat, i la Generalitat és el que ha de dir quines prioritats ell creu que pot assumir amb aquests 400.000 euros. De totes maneres, 400.000 euros amb inversions és calderilla, no? Sí, i després de tants anys sí. Però més val poc que res, que els catalans tenim aquesta pega, que ens conformem. Ens conformem. Diem, bueno, va, mira, si ens arriben aquests 400.000, doncs anirem arreglant. Consellera, estem acabant. Quines polítiques mediambientals, després del que ha passat, pensen tirar endavant, si és que n'hi ha alguna... I tant. Que això els hagi sacsejat una miqueta i dir, hem de posar les piles ja. I tant. Doncs mira, una és amb l'electrificació, deixem-ho dir així, sí? De la comarca del Maresme, que és posar punts de recàrrega de cotxes elèctrics. Amb això pal·liaríem molt el que és el CO2, i a més, doncs donaríem mobilitat a la gent i que es puguin comprar els cotxes elèctrics. Estem treballant amb el tema de la biosfera. Estem treballant amb diferents temes des del Consell Comarcal, doncs, que clar, tot just ens hem posat les piles doncs, a final d'any, perquè vam entrar amb sí, estiu... Sí. De fet, fa 6-7 mesos, no? Sí, sí, però clar, de 6-7 mesos, sí. Que els primers 3 o 4, sí, vull sí, dir... Sí, sí, de rodatge. No, de rodatge, i et vas posar les piles. I ara el que ens ha servit molt ha sigut el temporal aquest, per poder fer veure, perquè nosaltres ja venim amb el mantra que jo deia abans, en els ajuntaments, amb la recollida de residus, i des del Consell Comarcal el que fem és això. I quines són aquestes polítiques? Doncs precisament que els ajuntaments es puguin adherir a el que és el projecte que té la Generalitat dels carrils bicicleta, que s'ha d'estar adherit. Des del Consell Comarcal hem fet lo del Veloeuropa, em sembla que es diu, que fa de que nosaltres puguem participar a dins d'aquest circuit de que pugui passar per la costa del Maresme o per l'interior del Maresme per poder tenir fons europeus. O sigui, estem buscant diners a tot arreu. O sigui, incrementar el que és el producte de quilòmetre zero. Doncs ajudant en els mercats, ajudant a les grans àrees a que puguin tenir una illa dins d'una gran àrea que sigui de producte de la comarca del Maresme. Per exemple, Capravo, estic fent propaganda, no, està la bé, realitat està bé, és la si que Capravo té una illa de producte de proximitat, no solament de la comarca del Maresme, sinó doncs, que té productes d'altres comarques que aquí no els tenim. Sí.
Amb el que és, hem fet també jornades d'economia circular, quan aquí a la comarca tenim empreses que ja s'hi estan dedicant. Doncs amb aquestes, totes aquestes empreses se'ls ha d'ajudar perquè vagi fent com una mica de taca d'oli, no? O sigui, reutilitzar i fer reviure tot el que es pot tornar a fer reviure. O sigui, havia arribat el moment aquell, es va fer molt bé la planxa, la llenço i me'n compro una de nova, perquè clar, no, perquè escolta, tu... el que parlàvem abans, tu i jo. No? Que no estàvem en onda, una altra vegada que hi hagi les formacions professionals, els tallers de reparació, els tallers de reutilització de material, i des del Consell Comarcal hem d'aconseguir doncs, que siguem una comarca puntera amb estratègies, amb estratègies ecològiques. Esperem que els pressupostos doncs, beneficiïn la nostra comarca, que falta li fa, consellera. Per descomptat, descomptat. Ho hem de deixar aquí. Gràcies, Montserrat Garrido. A la vostra disposició. Fem una pausa, les notícies i la tertúlia, com cada dia. Fins ara.